À l'occasion de la festa nationale catalane, Sengana participa a la Diada de Catalunya, traditionnellement festeja le 20 de setembre per remembrar la tombada de Barcelone le 20 de setembre de 1714. Derrière bataille de la guerre de succession d'Espagne, qu'a opposa les Habsbourg, soutenus par une majeure part de l'Europe, i Bourbons de Castille et de France. Mai per les Catalans, aquest desfaccio entira surtout l'abolition des constitutions et des institutions du govern de Catalunya, la fin de l'Estat catalan. Aquest any, la Diada era nomenada la Diada del Sí, estent que précédit le référendum sur l'indépendance de Catalunya que se sépare de l'Estat espanyol. La Diada est une festa amb nombreuses commémorations, qui la marche du Pégou per l'indépendance, autour d'où s'envoie marche dans les communes ou les quartiers des villes. Aquí vesen la marche de Lucaire Goti, la vieille ville romane de Barcelone. Le 20 de setembre, le révolu du monde, les mai nombreux, convergent vers les lieux de racampament tout le long du trajet de la Diada qui s'abrivera à 17h14. Sur les listes Luis Companys, les associations et partis politiques ont installé ces stands. C'est ici que nous espère Nurio Antiveros, présidente d'Ocaoc, qui partage un grand stand avec Danis Cantourné et Macarel, présents depuis de longues années dans cette fête. Al CAOC som una associació que avem l'OCT en Catalunya, però el que volem és fer la difusió de tot el que és la cultura en la llengua occitana en Catalunya. Cal saber que la llengua occitana és llengua oficial en tota Catalunya. El més important que facem són els cursos d'occità. Avem actualment 5 nivells de cursos d'occità amb més o menys 60-70 escolans. Fem des del curs més bàsic fins al curs nou, per los confirmats. D'altres causes que fem pendent tot l'anado són de parladissos, són de cinema en occità, que també és important, són de passejades per la vila de Barcelona en vessant de causes occitanos que són dins la vila. En mai d'acord avem de ligams amb d'associacions occitanos de l'altre costat. Quan venen occitans aquí en Catalunya, no ens demanden a nosaltres informacions, som el que se diu la referència occitana en Catalunya. De tantos, avens rendez-vous avec tous les occitanistes à la Cruz de Carrière d'Aragon et des Passages de Grâce. L'Église, déjà, force monde des acquis.
per tot el món, per tot el poble. És important que puguem defensar el nostre dret a decidir i que puguem exercir el nostre dret a decidir. És important a Catalunya i important entre els occitans també. Defender la libertad del pueblo catalán, del pueblo aranés y occità. A veces conseguimos la independencia y la república. Y podem defendre els nostres drets com a occitans realment en Europa i el reste del món. Adixats. Que massiu hem de manifestar el nostre desig d'independència, d'una forma de governar, d'una manera de política, d'una manera d'entendre la democràcia, que no hi passa la mateixa que ho hem nosaltres, ni per història, ni per tradicions, ni per conviccions, perquè en definitiva volem manifestar una cultura i una manera d'entendre la vida diferent. El passat 17 d'agost, aquí al costat, a la Rambla de Barcelona i a Cambrils, patíem dos terribles atemptats. Us convidem a fer plegats un minut de silenci. Aquesta manifestació, aquesta passacada, que és força important per nosaltres, occitans, que és un pau com un exemple, com un expert de veure un poble vecí, culturalment, lingüísticament, geogràficament, que mena i ho bateix i ho lluita per fer reconèixer els seus drets i som segurs que si Catalunya arriba a prendre en cargo un destí que io porto obert per tots els pobles d'Europa, serà la prova que la llibertat és possible, la democràcia és possible, que és possible de sortir de l'embastiment dels estats que són antidemocràtics, la pas voluntat de deixar parlar la democràcia i el poble aquí és la prova que vol guanyar la llibertat ne se da pas, ne se balla pas, se gagna. I aquí és el que fa el poble català, et a nosaltres que és un exemple d'escut, un exemple de segur. Segur també que hi ha el camí de fer, que és una avanç, de tot que és possible. Aquí és un dia de prova que l'avenidor se pot fargar. El fons de la Caixa de Solidaritat, activitats solidàries en el marc de la República Catalana. Exactament, i el moment que les pancartes ens passin per al damunt és el moment que ens hem de canviar la samarreta. Veig moltes samarretes
força monde pensi que és là un debes il mai de monde. Le monde sont affolat, en vez de debutar a cosa vell. I allora hi ha un po' d'occitans, sono contenti perché si sono desplaçats, per un cop sem pas sols, hi ha un po' de monde, és agradiu, hi ha de bruits, de musica, espero que ganharan, perquè va bé. Hi ha un monde fort, de bandiera de per tot, de mainats, de joves, de viels, tot el monde d'aquí, de la carriera. Penso que on pot pas dir que és un moviment minoritari, on se pot pas dir. I en vez d'això, hi ha el poble de la carriera. Endavant la Diada del Sí. Que aimé bien est le verbe aima, parce que recouvre différentes causes, l'amour per li parent, per que partage la vie, et per la personne elle-même, donc s'aima et protéger sa vie. Il y a un mot qui n'aime pas, est le mot racisme, parce que ako fait force tort, parce qu'il y a des méchantes gens et des bonnes gens partout, et mais pas à quel terme. À 12 co-décors, il y a un village en Corsica et la diada, la festa catalana, qui a vécu le 11 de septembre. Il y avait force de gens, il y a un moment fort important, parce qu'il y avait des gens de toute génération, de tout temps, qui se retrouvaient avec le même objectif. Et la Corsica est une île force agradive, avec des paysages force belles, mais d'aigues magnifiques, avec un patrimoine force agradive.